Està demostrat que quan juguem els coneixements són més reals i per tant duren més en el temps. Kitchen for Kids està pensat per a famílies que s'interessen pel desenvolupament individual de cada xiqueta o xiquet, ja que és així com nosaltres des de que era treballem. No repetiran una recepta que nosaltres triem, sinó que seran ells els qui decidisquen què cuinar. És molt important implicar-los en la participació des de la infància per a tindre uns adolescents i unes adolescents més segures i segurs. Valors com la igualtat, el treball en equip, la creativitat són els nostres pilars bàsics, els pilars bàsics de Kitchen for Kids. No som una acadèmia d'anglès, però sí que comptem amb professionals de l'educació i, sobretot, professionals en llengua anglesa. És important que xiquetes i xiquets desenvolupen el seu propi talent sense tindre més sobrecàrrega de classes de reforç